Què és un conflicte d'interès? És la situació en què es troba algú quan ha d'emetre el seu judici professional de forma imparcial i té un interès particular que podria interferir en l'exercici adequat de la seva responsabilitat professional. El conflicte d'interès no és sinònim de corrupció, sinó que és una situació d'alerta sobre la possibilitat que l'objectivitat d'una persona estigui condicionada per motius personals a l'hora de prendre determinades decisions. Quins tipus de conflicte d'interès hi ha? Hi ha 3 tipus de conflicte d'interès. Un conflicte d'interès és real si la persona té un interès particular que pot influir en el seu judici professional i ja es troba en una situació en què ha d'oferir aquest judici. Es pot resoldre mitjançant l'abstenció i la recusació. Veiem-ho en un exemple. En Joan Espuña és un enginyer que acaba de guanyar la plaça de responsable de sistemes informàtics en un departament de la Generalitat. Per raó del seu nou càrrec, presideix la mesa de contractació de serveis TIC d'aquest departament. En Marc, germà d'en Joan, treballa en una de les empreses que ha presentat una oferta a la licitació publicada pel departament. En Joan té l'obligació de valorar imparcialment totes les ofertes presentades i el fet que el seu germà treballi en una d'aquestes empreses pot influir en el seu judici. Davant d'aquesta situació, en Joan ha de declarar l'existència d'un conflicte d'interès i ha d'abstenir-se de participar en la valoració de les ofertes. Un conflicte d'interès és potencial si la persona té un interès particular que podria influir a l'hora de fer un judici professional, però que encara no es troba en una situació en la qual hagi d'oferir aquest judici. Es pot prevenir comunicant el conflicte d'interès potencial al superior jeràrquic. Veiem-ho en un exemple. La Maria, la dona d'en Joan Espuña, és sòcia d'una empresa de consultoria tecnològica que no té cap contracte vigent amb el departament ni participa en cap licitació publicada per aquest. En el moment de prendre possessió, en Joan no té cap conflicte d'interès real, però com a president de la mesa de contractació té un interès particular que en el futur podria interferir en aquest judici. Per tant, davant d'aquesta situació, en Joan ha de declarar l'existència d'un conflicte d'interès potencial al seu superior jeràrquic i a l'òrgan de contractació. Un conflicte d'interès és aparent quan la persona no té conflictes d'interès reals ni potencials, però algú podria arribar a concloure que sí que en té. Es pot resoldre mitjançant la transparència. Veiem-ho en un exemple. El Departament de la Generalitat on treballa en Joan Espuña està licitant un contracte al qual s'ha presentat l'empresa Espuña SL. Tot i que algú podria pensar que hi ha una relació de parentiu entre en Joan i el representant legal de l'empresa, ells no tenen cap relació familiar ni de coneixença. Davant d'aquesta situació, en Joan ha de presentar una declaració d'absència de conflicte d'interès signada i ha d'explicar que no té cap relació de parentiu amb els representants de l'empresa, tot i la coincidència de cognoms. En conclusió, els 3 tipus de conflicte d'interès tenen solucions diferents que permeten gestionar-los de forma efectiva. Recordem que, quan un conflicte d'interès és real, es pot resoldre mitjançant l'abstenció i la recusació. Quan un conflicte d'interès és potencial, es pot prevenir comunicant el conflicte d'interès potencial al superior jeràrquic. I quan un conflicte d'interès és aparent, es pot resoldre mitjançant la transparència.